Bon vespre. El jurat popular ha declarat culpable d'assassinat el fill de Maria Luisa Perún, la dona morta a cops al seu pis de Palma el 28 de febrer del 2013. L'home de la víctima ha estat declarat culpable d'un delicte de maltractaments habituals. El jurat popular considera culpable d'assassinat el fill de la víctima, Antonio Llompart Perún. I la Fiscalia demana per ell 20 anys de presó. En el cas del pare, el jurat popular ha considerat que és innocent del delicte d'assassinat, però culpable del delicte de maltractaments habituals. I la Fiscalia demana per això una pena de 3 anys de presó. I el govern canari ha confirmat l'ingrés a un hospital de Tenerife d'un cas sospitós d'Ebola. Es tracta d'un infermer de la Creu Roja arribat de Sierra Leone diumenge passat i que avui ha notificat que tenia febre. Aquest cas se suma a les 3 persones que avui han ingressat també al Carlos III de Madrid per risc de contagi. La primera és una dona que va anar a l'ambulància que va traslladar Teresa Romero i que avui matí ha començat a tenir febre. També ha ingressat un missioner procedent de Libèria i un passatger d'un vol de París que ha arribat a Barajas amb febre i tremolors que ha obligat a activar el protocol d'emergència. L'empresari del calçat, Jaume Mascaró, ha mort avui als 74 anys. Hereu d'un taller de sabatilles de Vallet, va impulsar la indústria sabatera menorquina. Ens ho ha contat avui capvespre un vell amic seu, Damià Pons, amb qui hem repassat la trajectòria d'aquest empresari internacional que mai no va oblidar la indústria local. Les marques sorgides de la seva fàbrica de ferreries es venen ara a botigues pròpies als 5 continents. Fins la setmana que ve no es podrà restablir l'activitat als 3 jutjats de Palma i a l'Institut de Medicina Legal afectats per l'incendi. S'han cremat centenars d'expedients i d'arxius, però sembla que la informació cremada és recuperable. Els agents de la policia científica han inspeccionat avui la zona per saber què va passar. Les obres visades a les Balears augmenten un 6% en els primers 9 mesos de l'any. Segons el Col·legi d'Arquitectes, l'increment es deu a la rehabilitació d'edificis turístics i a la reforma d'immobles particulars. A Eivissa lidera la recuperació de l'activitat constructora. El jutge de l'Audiència Nacional, Fernando Andreu, que investiga l'ús de les targetes B en el marc del cas Bankia, ha fixat una fiança de 16 milions d'euros per a Miguel Blesa i una de 3 milions per a Rodrigo Rato. Si els expresidents de Caja Madrid i de Bankia no presenten les fiances abans d'una setmana, seran embargats. En aquests tallers, Josón Corrió, la Fundació Ferrocaib conserva i recupera bona part del patrimoni ferroviari de les illes. Aquí trobam verdaderes joies, com aquest furgó de correus construït l'any 1874 i que circula per la primera línia ferroviària de Mallorca entre Palma i Inca. En Estem d'Esports, bon vespre. El Mallorca està disputant ara mateix un amistós contra el Ferriolense a l'estadi de Somos. Valeri Carpin ha programat aquest partit perquè jugadors manco habituals a les seves alineacions no perdin ritme de competició. De moment, el Mallorca està guanyant per 2-0. Gols marcats pel davanter serbi Marcos Cepovic i per Pedro Vigas. Durant l'entrenament des de matí han vist avui el retorn de Marco Asensio després d'un dia concentrat amb la selecció espanyola sub-19. El futbolista reconegut desconeix si partirà o no a un altre equip durant el mercat d'hivern. On fa un fred d'hivern, ja ho veus, és a Melbourne. Allà es disputa aquest cap de setmana el Gran Premi d'Austràlia de motociclisme. Jorge Lorenzo aspira a aconseguir la tercera victòria consecutiva a MotoGP.